La llegenda de Sant Jordi. Temps era temps, al costat de la vila emmurallada de Montblanc hi havia una cova on hi vivia un drac ferotge, enorme. Sembla ser que tenia la pell d'escates de peix, les seves ales eren com les d'un ratpenat, les potes eren d'àguila i diuen que no només llançava foc per la boca, sinó també pels seus ulls. Aquest drac ferotge no només volava, sinó que també caminava i nedava. La gent del poble de Montblanc estava molt espantada perquè aquell drac ferotge començava a volar per damunt de la vila i es menjava qualsevol cosa que es trobés al davant. Havien anat molts cavallers i moltes cavalleres a intentar matar aquest drac ferotge, però no hi havia manera. Cap guanyava aquell drac. Un dia, la vila de Montblanc va decidir fer una assemblea, una reunió. La van fer a la plaça Major i va anar tothom. I van decidir que a partir d'aquell dia li donarien a aquell drac ferotge 2 animals. Primer van començar donant-li els porcs, però quan es van acabar els porcs li van donar les ovelles, després els cavalls, després les vaques, les gallines, absolutament tots els animals que hi havia per allà, fins que va arribar un moment que no hi va quedar cap animal viu, ni tan sols les mosques, ni els mosquits, ni els polls. Aquell drac ferotge tornava a tenir gana. Era un drac afamat, així que va sortir de la cova i va començar a volar una altra vegada per damunt de la vila emmurallada de Montblanc i començava a llançar foc per la boca i per aquells ulls. La gent estava molt atemorida i van tornar a fer una reunió allà a la plaça Major del poble. I va anar tothom, fins i tot el rei, la reina i la princesa. I aquell dia van decidir que cada dia li donarien per menjar a aquell drac famolenc una persona del poble. Aquella tarda farien el primer sorteig de la primera persona que es mengés el drac. Van posar tots els noms a dins d'una olla. I qui trauria el primer paper? La persona més pura, la que tothom estimava, la princesa. Ella va posar la malla dintre, va agafar el paper, va treure el paper amb el primer nom i quina sorpresa quan va obrir el paper i va llegir el seu propi nom. No! La princesa no! Oh, ja hi vaig jo en nom seu! Sí, ja hi vaig jo, no pot ser! Oh, és com si fos la meva filla, ja hi vaig jo, que sóc molt velleta! Tothom volia anar en nom seu, però la princesa va dir, no, m'ha tocat a mi, doncs hi vaig jo, és la meva responsabilitat. Tothom va començar a plorar i, clar, va agafar i es va despedir de la gent i aleshores va sortir de la vila emmurallada de Montblanc per una de les portes de la muralla i va endinsar-se pel bosc. Va veure un arbre i va pensar, quina pena, és l'última vegada que veuré aquests arbres tan bonics. Va veure un ocellet i va pensar, ja no tornaré a sentir com canten els ocells. I va notar com una papallona se li posava a la mà. La va mirar i va dir, ostres, l'última papallona. I just dir això va arribar a la cova on hi vivia aquell ferotge drac. Però en aquest moment va aparèixer un cavall preciós de color blanc i a dalt hi anava un noi guapíssim. Què fas aquí? Que no veus que et mataran? Va dir la princesa. Sí, ja ho sé que hi ha un drac aquí i he vingut a salvar-te. Soc el cavaller Jordi. I només dir això va aparèixer el drac i va començar una enorme lluita. Vinga cap aquí, pols cap allà. La princesa, no us penseu que estava amagada darrere una roca tremolant com una fulla, no. La princesa era qui dirigia la baralla i ajudava a Sant Jordi a guanyar el drac, fins que al final li va dir «Clava-li l'espasa sota a l'esquerra! És on hi té el cor!» I Sant Jordi, fras, li va clavar l'espasa aquí a sota l'ala esquerra. Aquell drac no es va morir al moment, no? Va caure com desmaiat. Aleshores, Sant Jordi li va dir «Sisplau, princesa, em pots donar aquesta cinta que tens a la cintura de color blau?» Ella s'ho va treure i li va donar. Sant Jordi va agafar la cinta i va posar un tros de cinta al voltant del cap del drac i l'altra punta li va donar a la princesa. La princesa el va agafar i els 4, el cavall,
Sant Jordi, la princesa i el drac es van dirigir a la vila emmurallada de Montblanc. La gent des de dalt de la muralla cridava «Visca Sant Jordi, que ha matat el drac! Visca, visca!» Van entrar a la vila, a la plaça Major, i allà el rei li va dir a Sant Jordi «Ens has salvat a tot el poble i a la meva filla, la princesa. Per aquest motiu et dono la meitat del meu reialme i t'ofereixo que et casis amb la meva filla, la princesa». Sant Jordi es va quedar parat i va dir «Em sap molt de greu perquè la vostra filla és molt bonica i molt intel·ligent. Sense ella no hauria pogut guanyar. Però no em puc quedar. He de marxar. Hi ha altres pobles que necessiten la meva ajuda». En aquest moment va agafar l'espasa i li va acabar de clavar en el drac. Ras! I en aquest moment, en el terra hi va aparèixer un enorme bassal de sang del drac. I d'aquest bassal de sang hi va créixer un roser ple de roses precioses. Però la més bonica de totes, Sant Jordi la va agafar i li va donar a la princesa i li va dir «Té, gràcies». La princesa va agafar aquella rosa. Quina bona olor que feia. Sant Jordi va pujar en el seu cavall blanc i va marxar per una de les portes de la vila emmurallada de Montblanc i va desaparèixer. Si algun dia aneu en aquest poble, a Montblanc, veureu una de les portes que es diu el Portal de Sant Jordi. És per la porta per on va marxar ell. Aquesta llegenda ens explica el per què cada 23 d'abril a casa nostra, a Catalunya, es regalen roses, com la que regala Sant Jordi la princesa, i llibres, com la llegenda de Sant Jordi. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. Si t'ha agradat el conte, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adéu!